Fins a finals de maig, el Club Marítim de Maó gestionava 48 amarraments per embarcacions d'entre 8 i 30 metres al moll de Llevant, 18 per trànsit i la resta de base. Però des de l'1 de juny aquests punts d'atracament els porta una altra empresa, la millor valorada en el concurs que va convocar Autoritat Portuària. La segona font més important d'ingressos del Club Marítim. O sigui, gràcies a Déu seguim mantinguent de moment la marginera que tenim, que és la font principal d'ingressos, encara que no sabem què passarà perquè la concessió de la marginera buscava el 2024. Ara els responsables del club estan tornant als doblers a qui havia pagat l'amarrament de base tot l'any i comunicant als que havien reservat els de trànsit que ja no en disposen. A més, aquest canvi de concessionari dels amarraments posava en greu risc la celebració de dues grans regates que organitza el Club Marítim de Maó, la Copa del Rei de Vaixells d'època a finals d'agost i també la més imminent, la regata de Sant Joan. L'alcalde de Mont, Héctor Pons, va fer una gestió, l'empresa se va posar en contacte amb nosaltres i en va tenir un acord per poder tenir amarres per poder celebrar les dues regates. Una situació complicada pel club, però que canviarà quan assumeixi la gestió de 165 amarraments per embarcacions de 8 a 15 metres. El Marítim ha estat l'únic que hi va presentar oferta, ja que també s'hi valorava el que són els seus valors principals, les activitats esportives i socials. El problema en aquest cas és que encara no se'ls han adjudicat formalment i que el termini perquè marxi l'empresa que actualment el gestiona acaba a finals de l'any que ve.